Donc la marca Richats que va a 15 anys a Ugan, donc el 15è aniversari. Hem creat aquesta marca corrent 2002, la mira d'aquesta marca, que era de promoure, de desenvolupar tot el que era lligat al patrimoni material local gascon. Al cap de 15 anys, la marca Richats és un petit bonhom, és un petit personatge joanot. Forçadament és reconegut en tot el mite lligat a això que se diu sud-oest, d'una manera larga, o el mite del rugby, per exemple, que és un vector fort important. I xic a xic el treball d'uns que està constituït. Així ho que hem al cor del nostre taller. Donc, en aquest taller hem per a mira per tocar tot el que va estar lligat a la fabricació, els diferents outils de marcatge, per exemple l'estampació, flocatge, transfers serigràfics, també broderia. Donc, ensajam de respondre a diferents causes que ens són demandades pels nostres clients. Nosaltres hem la capacitat de declinar una gamma força llarga de productes. Després tot que va estar lligat a un mine textil, més d'anar més enllà, per exemple, una gamma d'accessoris força també desenvolupada. Normalment que hem una forta sazonalitat en estiu, hi ha dies que en juillet que és el mes segon i agost que és el primer mes a nivell del treball en termes de xifra d'arrel. Entram dans una nova època de desenvolupament amb una idea seguent, el concepte gascon desenvolupat en lloc físic, per exemple, en la botiga històrica de Cap-Breton. Hem lançat el Gascon Concept Store per mixar tot el que se pot desenvolupar sur la zona gascona entre Bayonne, Bordeaux i Toulouse, per exemple, i l'objectiu que és de fédérer le més grand nombre possible de creators i productors de productes hort variats. L'idea és de poder proposar una nova concepció de punt físic, perquè avui el jour el comportament de compra del client que ha força canviat, donc està en capacitat de tornar a proposar una altra façó de conèixer l'experiència dans el comerç físic. La botiga se va transformar com un lloc de vida, d'encontre, de passeig, d'experiència, i el client que va poder ensajar de trobar qualque que ho pot convenir xica-xica-tau. Aquest coll, aquest lloc, després de més de 30 anys que s'ha constituït com un lloc verdader de tot el que va estar lligat a la surf industrie i per rapport a l'açò a nivell europeu és un punt màgic. I nosaltres, forçadament, n'hem pas lligat a aquest registre, perquè no venem cap producte surf, venem productes relligats de quan en quan a l'oceà Atlàntic, a la mar Gran, forçament, perquè hem estat Cap-Breton, més après que hem una estratègia diferent, una estratègia i un eix de niche. A la vegada també l'oferta global que ensajam de lançar noves idees, justament una petita gamma de productes i materials com les fiques experiències que permeten a la persona de corrompre l'experiència i de la viure del parçà cabretonès
dap un vigneron, per exemple, che pot perposar degustació e curs d'enologia, dap un surfaire che pot perposar curs de surf a la mà ou sur la riu Budigau, donc de remuntar un ancien loc de la Doue, per exemple. Après, il y a la possibilitat de conèixer la vie du mariner, d'un pescaire professionnel, en partie d'or le matí et en anar a pescar sur la Magrana la jornada. Donc, això que permet de testar justament faisure també ben el patrimoni immaterial, però que fin final, que sigui dap el que sot, o que sigui dap la fica experiència, l'interès e l'objectiu que de bene una experiència, una emoció ligada ao país.